Bona tarda a tothom. Comencem la reunió informativa de les famílies de les colònies d'estiu de la Fundació Pedrocarrers. Avui parlarem de les colònies esportives, lingüístiques i de natura, i afegirem també les de cuina i anglès que van quedar l'últim dia pendents. Hi ha algunes persones d'aquestes colònies. Primer de tot, agrair-vos la vostra presència. La Fundació Pere Carrés ens fa especial il·lusió que hagueu confiat en la nostra entitat per organitzar les activitats d'estiu dels vostres fills i filles. Tenim una llarga experiència fent-ho i ens avalen tots vosaltres quan inscriviu els vostres fills a les nostres colònies. Començarem, doncs. Compartim una presentació. No sé si l'esteu veient. Sí, dieu que sí, que l'esteu veient, doncs vinga. La Fundació Pere Carrés és una entitat no lucrativa, es dedica a l'acció social, més de 60 anys d'experiència, i té diverses seccions que desenvolupen tota aquesta activitat social. Tenim el moviment de centres d'esplai, que reuneix centres d'esplai que treballen especialment en caps de setmana i durant les vacances d'estiu i de Nadal, amb activitats amb infants i joves. Tenim una xarxa de centres socioeducatius que fan un treball diari, sobretot en barris amb més vulnerabilitat, com a centres oberts, extraescolar, diguéssim, a les tardes i, evidentment, també els caps de setmana i el període d'estiu. Tenim la Facultat d'Educació Social i de Treball Social, que desenvolupa tota la formació de graus d'Educació Social i Treball Social. Tenim una secció que és de formació, consultoria i estudis, que desenvolupa des de fa molts anys tots els cursos de formació de monitors i directors de lleure, que expedeix la titulació a la Generalitat de Catalunya a través del Departament de Joventut. Tenim una part de programes educatius que desenvolupa molts projectes pedagògics en escoles, en centres escolars, especialment en el temps no lectiu, ja sigui d'acollida al matí, durant el migdia amb els menjadors escolars o durant les activitats extraescolars que es realitzen a les escoles. I per últim tenim el Servei Colònies de Vacances, que és on formem part nosaltres, els que estem aquí avui en aquesta reunió, que desenvolupa, doncs, en una xarxa d'instal·lacions de cases de colònies, desenvolupa tot el que són les activitats de colònies de vacances, tant d'estiu com de Nadal com de Setmana Santa, i de les que avui us informarem, diguéssim, de les que estan previstes per aquest estiu. Com s'organitza la campanya d'estiu que desenvolupem a la Fundació Pere Carrés? Dins del Servei Colònies de Vacances hi ha un director, que és l'Albert Riu, que avui no ha pogut venir, però en qualsevol cas, doncs, dins del Servei Colònies de Vacances hi ha diferents àmbits. Un és l'àmbit de vacances i lleure, en aquest cas és el que organitza les colònies, dels quals jo en soc el responsable, el meu nom és Pere Vives, i, per tant, responsable de totes les activitats de vacances i lleure que es realitzen a les instal·lacions de la Fundació Pere Carrés. Dins d'aquest àmbit hi ha unes persones que coordinen totes les colònies d'estiu. Avui tenim amb nosaltres la Cristina Toran, que és una de les coordinadores de les colònies d'estiu. I pròpiament en les instal·lacions, en les cases de colònies, tenim els equips d'intervenció, que estan formats sempre per un director de lleure, director o directora de lleure, que està titulat amb la titulació de lleure de director d'activitats infantils i juvenils, expedit per la Generalitat de Catalunya, i l'equip de monitors, que també estan titulats en la, diguéssim, la formació de monitor. Per tant, aquestes són les persones que estan directament fent una activitat amb els vostres fills i filles. La coordinació, doncs, es va movent entre les diferents instal·lacions i els caps d'àmbit, doncs, estem aquí en la seu central de Barcelona i també ens hem de moure les diferents instal·lacions quan hi ha necessitats. Què són els monitors i les monitores? Doncs són especialistes en educació en el lleure, i tenen la seva formació feta i alguns d'ells amb experiència molt acreditada de molts anys de fer colònies. Els equips sempre estan formats per un monitor o monitora per cada 10 infants o joves. Això és una norma que restableix la relació entre responsables adults i participants, i això és marcat pel Decret d'Activitats Infantils i Juvenils de la Generalitat de Catalunya. Per tant, estem obligats a que es compleixi aquesta ràtio, i en el cas de la Fundació Pere Carrés es compleix sempre en totes les colònies, com a mínim, un monitor per cada 10 infants i joves. El seu treball, el treball dels monitors i monitores, és la continuïtat de la tasca pedagògica feta pels coordinadors de serveis educatius al llarg de les activitats. Què fem? Què fem en les colònies? Els principals objectius educatius? Què ens plantegem? Les finalitats darreres?
Doncs educar en l'àmbit de la convivència de relació, fomentant el sentit de comunitat. Volem que els vostres fills i filles coneguin altres companys i companyes de la seva edat, que facin nous amics, que estableixin noves relacions que els permeti doncs, créixer com a persones i descobrir coses noves. Aconseguir que els infants i joves se sentin part integrant dins del grup. L'avantatge de les colònies d'estiu que fa créixer els infants i joves és que formen part d'un grup. I en aquest grup poden arribar a ser protagonistes i poden prendre decisions, no d'adults, però sí decisions dins del propi grup que els fa créixer i que els fa guanyar en autoestima. I per últim, promoure un coneixement i contacte amb la natura, amb l'entorn més proper. Les instal·lacions on fan les colònies estan situades en entorns rurals o en una xarxa d'equipaments distribuïda per diferents llocs de Catalunya i, per tant, creiem que el fet de poder estar uns dies fora de casa i estar en un entorn diferent, pròxim a l'entorn natural, doncs fa que, d'alguna manera, al llarg de la colònia hi hagin algunes activitats que intentin donar a conèixer i estableixin aquest contacte entre els infants i joves i l'entorn. Bé, el nostre lema és l'estiu vacances per créixer. Les estades que fem de colònia són activitats educatives en les quals és possible l'aprenentatge, l'adquisició de valors, actituds i els hàbits. Sobretot, la importància de treballar els hàbits quotidians. No perquè hi hagi un fet excepcional d'unes activitats molt engrescadores, deixem de fer o deixem de desenvolupar cadascú els nostres hàbits personals quotidians. Per tant, ens rentem la cara, ens rentem les mans, mantenim les motxilles ordenades, mantenim l'habitació organitzada, netegem les taules i tenim els espais endreçats. Per tant, tot això també forma part del treball diari, a part doncs, del que després puguem desenvolupar de manera temàtica segons quines colònies fem. Tot això queda recollit en els objectius educatius que es proposen en cadascuna de les colònies. Bé, aquí estem reunits les persones doncs, que heu apuntat els vostres fills i filles a les colònies en anglès, esportives, o les que tenen així un vessant esportiu i de natura. Llavors, comencem per les colònies en anglès. Hi ha diferents programes, que ara us els explicaré, però el comú a totes les activitats que fem en anglès és que tot l'equip de monitors s'adreçarà íntegrament en anglès amb els vostres fills i filles. Llavors, l'única persona que deixem que parli català, castellà o anglès és el director o directora de l'activitat, perquè sempre pot passar en algun moment doncs, que falti vocabulari doncs, en algun participant per poder expressar alguna cosa urgent que necessita transmetre. Llavors, deixem una figura doncs, que pugui ser una mica doncs, la via d'escapament. ¿Vale? Però els monitors entre ells parlaran en anglès, amb el director també i amb els vostres fills doncs, també. Perquè l'objectiu d'aquestes colònies és doncs, que els nois i noies doncs, afiancin aquell vocabulari no? i l'aprenentatge que han fet al llarg de tot l'any a l'escola i que perdin la vergonya també i que doncs, quan hagin de parlar amb el monitor doncs, estiguin com una mica obligats val, a fer-ho en anglès i aprendre doncs, una mica més de vocabulari. Vale? Llavors, els programes que tenim en anglès. El primer programa és el de cuina en English. Els monitors, com us deia, parlaran en anglès amb els nanos, però l'objectiu, en aquest cas, de les colònies, és que per grups petits siguin capaços d'elaborar un plat i presentar-lo doncs, al final del taller. Cada dia se'ls fan propostes diferents i cada dia han d'acabar presentant un plat, però no és de manera, no és un treball individual, sinó que és un treball en petit grup. ¿Vale? I ho fem tot des d'una perspectiva lúdica i llavors el taller que han fet al matí està relacionat doncs, amb la gincama o l'activitat de lleure doncs, que van fer la tarda anterior o estarà relacionat doncs, amb l'activitat que faran a la tarda següent. ¿Vale? I al final tenim una masterclass, vindrà un cuiner i ens farà una masterclass d'esferificacions, aires, bueno, ens ensenyarà tota una sèrie de tècniques que jo crec que pot ser molt xulo i que esperem que n'aprenguem molt i que l'últim dia, quan vingueu a fer la cluenda de l'activitat, doncs pugueu tastar, que ens torni a sortir val, per l'últim dia
i que pugueu tastar doncs, a Girona presa en aquesta masterclass. Després tenim el programa Aquatic Sport and English, ja per nens de 6 a 12 anys i després tenim per joves. I en aquestes colònies, sobretot el que fem és que tenen diverses tardes, tres tardes d'esports nàutics, que normalment és kayak, vela i paddle surf, que es fan sempre des d'una perspectiva lúdica. És a dir, si no t'has pujat mai a un paddle surf, no passa res. Ja ens ensenyaran els monitors de la nàutica com ho hem de fer. Vale? Vull dir que no és necessari tenir els coneixements previs. Home, saber nedar, doncs això sí. Vale? Tot i que, com veieu a la fotografia, doncs van amb xaleco i a més, tenim els monitors de la nàutica i a més tenim els monitors de la Fundació Pere Tarrés. Aquestes colònies inclouen un dia d'anar a PortAventura perquè les fem a Artur Martorell, que està a Calafell. Val? I al matí es fan activitats més de lleure i esportives i la piscina també, a la Casa de Colònies. I tot és en anglès. Aquí teniu el programa d'una de les setmanes. Sandwich and English són unes colònies que també fem a Artur Martorell, a Calafell, i aquestes tenen menys càrrega nàutica, només hi van un dia, però també van un dia doncs, a la platja, tenen més activitats esportives i de lleure a la Casa de Colònies i també tenen un dia de PortAventura. Val? Com treballem al PortAventura? Anem tots amb la samarreta Fundació, que és de color taronja, se'ns distingeix de lluny. Els nanos petits, els que serien de 6 a 12 anys, van amb els monitors, ens organitzem en petits grups, també el dia abans, no? Doncs, hem de vetllar, també ja sabeu que les atraccions depèn una mica de l'alçada, però també de les pors i de les ganes que tenen de pujar a certes atraccions. Llavors fem els grups una mica doncs, tenint en compte tot això. Els més grans, al matí, també van acompanyats de monitors, però si veiem que són responsables, que no deixaran a ningú sol, sinó que sempre van en grup, val? Això és molt important, doncs a la tarda, després d'haver dinat tots junts, els deixem una mica més anar a lliurement. Això no vol dir que els monitors no estiguin donant voltes per tot PortAventura, no? I els van identificant amb la samarreta que portem. Vale? I aquí teniu un dels programes de Sandwich and English que podeu treure de la web, que segur que ja ho heu vist. Adventure and English, Kids and Teens. Val? Aquestes colònies les fem a la sala, que està molt a prop de la Pobla de Lillet. Estem al Berguedà, al Pirineu, i el que fem és que ens anem un dia al Parc del Segre i fem baixades amb rafting, de rafting. Llavors, sempre ho hem pogut fer, val? Amb els nanos, si hi ha algun nen dels petits, de 8 anys, com que tampoc és tota la colònia de nens de 8 anys, val? Doncs sempre ens acabem barrejant amb els que són més grans i sempre ho han pogut fer. Però és veritat que queda una mica el monitor del parc del Segre que ens digui si hi ha algun nen doncs, que per alçada, perquè és massa petit, no ho pot fer, llavors faria piragüisme. Vale? Ja us dic que fa molt de temps que ho fem i sempre ho hem pogut fer. Vale? Després tenen excursions a les fonts del Llobregat, els més grans, els teens, van al Roc de la Lluna, que és una excursió també molt xula, i que fan una nit de dormir a fora. Vale? Aquestes colònies sí que és imprescindible que portin sac de dormir i màrfaga. Vale? Els que són joves, vale? Els grans, els de 13 a 16 anys. I després tenim altres esports d'aventura, com és la tirolina o el rocòdrom, que el tenim a la mateixa Casa de Colònies. Inclouen més esports, eh? Aquí tenim el Tani, és una mica el resum. Després tenim aquestes colònies són noves d'aquest any, Nature Adventure in English, que les fem a la Ruca. Anem a fer un mòdul d'hípica, l'hípica de Sant Fruitós, i després també ens n'anem un matí a fer activitats, sobretot nàutiques, al llarg de Navarcles.
farem rellers i caia, perquè és el que no podem fer a la casa, com si diria ser. Val? I després la ruta doncs, té uns entorns que són molt xulos i el que farem doncs, és activitats de natura i de lleure. Doncs, a la casa de Colònies, doncs, ja, la ruta és... surts de la casa com si diguéssim i estàs com si diguéssim als patis de la ruta, doncs, és com si estiguessis a la muntanya. Vale? Igual passa amb la sala. Eh? Aquí tenim una mica doncs, el planning. A partir d'aquí parlarem de les colònies que són esportives, però que són, o sigui, que la llengua vehicular és el català. Si hi ha algun nen o nena, doncs, que, perquè de vegades ens passa, no? que venen a passar l'estiu aquí a Catalunya, però són de Madrid, són d'Andalusia, i el català doncs, no els hi podem parlar en castellà, cap problema. A part, no sé si ho has dit, Pere, però si hi ha algú que no entén molt bé el català, el 14 de juny fem la reunió de totes les colònies explicades en castellà. ¿Vale? Llavors, aquestes són les colònies esportives que nosaltres ens les plantegem sempre des de la perspectiva del lleure, val? Molt lúdiques. No anem a fer un campus de bàsquet ni un campus de futbol, sinó que sempre és molta barreja de molts esports d'equip, treballar això, no? El conviure, el fer equip, i no ens ho plantegem com una tecnificació esportiva ni competitiva. Okay? Tenim les colònies multiesportives, que són per nens de 6 a 12 anys, que fem a la conreria, i aquí es tracta de fer un munt d'esports que els coneguin doncs, de manera lúdica, treballar les quatre normes bàsiques, i llavors els mateixos nens, a mesura que va avançant la colònia, doncs, si ells diuen ens ha agradat molt el handball, doncs podem tornar a plantejar de fer una altra sessió d'handball, o no sé, o ens ha agradat molt doncs, el waterpolo, doncs el tornem a fer. Vale? És una mica el que... O sigui, nosaltres tenim una graella d'esports i d'activitats, però és veritat que cap al final dels últims dies doncs es va repetint aquells esports que els hi han agradat. Després d'aquí, si ho veieu, doncs, si és necessari, un dels esports es pot substituir per algun altre per tal d'adaptar-se al grup. I l'horari, doncs, que és orientatiu, que vol dir que jo aquí, per exemple, vaig posar béisbol i bàdminton, però potser això doncs, ho acabarem fent la tarda del dia 4. Val? O en lloc del bàdminton, doncs potser s'acabarà fent algun altre esport. Eh? També depenem una mica doncs, de l'equip de monitors que tenim i de quines són les seves experteses. Val? Els busquem això, si són de colònies esportives, doncs que tinguin un perfil esportiu, que hagin... que siguin, potser són entrenadors d'algun esport i, per tant, doncs, aquell esport ens el farà molt bé i d'altres el coneixeran una mica més per sobre, però també el poden fer. Val? Multiesportives i esports nàutics. Aquest any tenim dos torns, un Artur Martorell i un altre a la Conreria. Tots dos van a fer nàutiques, el d'Artur Martorell aniran a Coma-ruga. Val? Ens ve a buscar un autocar i ens porta a Coma-ruga, igual que les colònies en anglès, que Aquatic Sports i la Sandwich, que van a fer esports nàutics, anem a Coma-ruga, ens ve a buscar un autocar, fem les activitats i tornem a la casa de colònies. I a la conreria anem a l'Escola del Vent, que està a Badalona, i exactament igual, ens ve a buscar un autocar, fem les activitats nàutiques amb els monitors de la nàutica, els monitors de la Fundació estan allà també, i tornem cap a la casa de colònies. Val? I després, doncs, quan estem a la casa de colònies, doncs, hi ha activitats de lleure, però també sempre més enfocades cap a la vessant esportiva. Si fem esports nàutics a Artur Martorell, doncs, també van un dia a PortAventura perquè ens queda molt a proper. I si és a la conreria, doncs, en aquest cas no hi van. Però bueno, el preu també era diferent. Les colònies de natura i aventura, aquest any les fem a Can Toni Gros. És una casa que també té uns entorns molt xulos.
que podrem fer moltes excursions de descoberta amb els nens. I després també ens anem a fer activitats d'aventura a un parc que hi ha al costat, allà mateix, a l'Anigami. I alguna activitat d'aventura que farem també doncs, a dins de les instal·lacions de la pròpia casa. Val? Però per això, natura i aventura, no? Perquè podem fer doncs, des de sortir a conèixer el que seria la foradada i després també doncs, activitats de geocaching o de GPS doncs, als boscos del voltant de la casa. Tenim una mica el planning, també. Per exemple, aquesta activitat, equilibri en caixes, doncs aquesta és una de les activitats que farem a la pròpia, que és d'aventura i la fem a la casa. I aquí ens anem a l'Anigami doncs, a fer les activitats d'aventura. Joves investigadors, aquest any hi ha dos torns d'aquestes colònies. Les fem a la Ruca. I són colònies molt de natura i de conèixer doncs, la fauna que viuen als boscos catalans, la vegetació, entendre una mica doncs, la meteorologia, a reconèixer sons dels animals, val? I doncs, conèixer una mica més a fons aquell entorn que ens envolta. I totes les activitats doncs, estan pensades en això. Tenen un taller d'herbari, també treballem tot el que serien les estelles. Llavors, com ens organitzem a totes les colònies? Fem grups de nois i noies segons edats i interessos. És a dir, al principi de la reunió en Pere us deia fem grups de 10 nens, no? I el monitor tenen un monitor responsable. Aquí barregem nens i nenes. Quan fem els grups d'habitacions, a la Fundació Pere Terrés separem els nens de les nenes. I després també tenim en compte el tema de les edats. Heu vist doncs, que hi ha colònies que són de 6 a 12 anys. No té sentit que posem un nen de 6 amb un nen de 12. Vale? Per tant, aniran en habitacions diferenciades. Després, també tenim en compte el fet de si venen amb algun amic o alguna amiga. Si són del mateix sexe i tenen la mateixa edat, doncs cap problema. Després, si és un grup molt nombrós, val? Tampoc us penseu que la gent s'apunta de colònies tothom en grup. Vull dir, hi ha molt de nen que va de colònia sol. Llavors, clar, el que no podem fer és, per exemple, si jo tinc una habitació de 8, que són les habitacions més o menys estàndards, les cases de colònies, i tinc 7 amics que van junts, el que no puc fer és posar els 7 nens i un que no conegui els altres, val? Perquè quedarà desplaçat i no funcionarà la cosa. Llavors, què fem? Ens posem 4 en una habitació, 3 en una altra habitació, d'aquests que ja es coneixen, i omplim la resta de l'habitació doncs, amb nens que venen sols. ¿Vale? L'objectiu, al principi, el Pere us parlava, no?, que es tracta de conèixer, de fer amics nous i de conviure. I, per tant, o sigui, està bé que s'apuntin, sí, es coneixen junts, però igualment no anem només a estar nosaltres sols, sinó que anem també a conèixer més gent i a passar-ho bé. ¿Vale? Com organitzem les activitats dia a dia? Doncs cap a les 8:30 els monitors desperten els vostres fills i sobretot amb els més petits, no? Doncs vigilar perquè es rentin la cara, es passin la pinta, es canviïn la roba interior, no? O que es canviïn la roba, que no vagin 3 dies amb els mateixos pantalons o la mateixa samarreta. I ja baixem a esmorzar i posa esmorzar i serveis. Això vol dir que al llarg de la colònia em tocarà un dia parar a taula, un altre dia em tocarà recollir la taula, un altre dia em tocarà vetllar perquè no quedi cap paper després que haguem berenat tots junts sentats en rotllana. Val? Això són els serveis.
que jo avui faig una cosa doncs, per tota la colònia i l'endemà li tocarà el meu company. Vale? Un cop hem acabat de fer tot això i ja s'han acabat de fer els serveis, els nanos pugen a les habitacions a rentar-se les dents i agafen, si és que els monitors els diuen doncs, que han d'agafar alguna cosa o que s'han de posar el banyador o el que sigui, doncs ho fan llavors i posar-se la crema i només. Val? I a les 10 del matí comencem l'activitat. Aquí posa les 12 piscina, normalment és aquesta hora, però clar, depèn molt de la colònia i de quin és el programa d'activitats d'aquell dia. Si ens n'hem anat d'excursió, doncs potser la piscina la farem quan arribem de l'excursió. O potser aquell dia, si arribem molt tard, que és una excursió molt llarga o que sigui, doncs aquell dia potser no tenim piscina. Però intentem que cada dia hi vagin en algun moment. Vale? A la 1:30, dinar i serveis. I després de dinar tenim l'estona de temps lliure. Nosaltres el temps lliure ens agrada que el facin en els exteriors de la casa. No se sent gaire. No se sent gaire? No, em dius, pots posar un volum? A veure... Us vaig donant respostes al xat, però m'arriben més preguntes que la capacitat que tinc per respondre. Vull dir que aquelles que no us respongui, al final el torn de paraules, feu la pregunta si encara teniu una actitud i no ha sortit resposta en la presentació. Doncs cridaré més perquè el tinc al 100%, el volum. Vale, crido més. Ara si ens entenc millor. Diu que se sent bé. Vale. Llavors, això, el que dèiem de les estones de temps lliure. Després de dinar, pugem a les habitacions, anem al lavabo, si és que hi hem d'anar, ens rentem les dents i baixem i ens anem als espais exteriors. Clar, aquella hora segurament a l'estiu fa bastanta calor, llavors també muntem algun racó o alguna sala. Amb jocs perquè puguin estar-se, però no ens agrada fer el temps lliure a les habitacions. Val? Preferim doncs, que estiguin els monitors. Temps lliure vol dir que els monitors estan per allà, però que no hi ha una activitat organitzada pels nens. Val? Que també està bé, perquè així és el moment en què es xerren, es coneixen i, bueno, i fan amics nous. Llavors, a les 4 comencem l'activitat de tarda. I podem parar, aquí diu a les 6:30, però podem parar a les 5, a les 6, depèn de com ens convingui, per berenar i fem activitat fins a les 7 de la tarda i cap allà a les 7, 7 i quart. I a les 7:30, doncs, és el moment de les dutxes. Val? A les 8:30, que aquí també, no? Doncs els monitors, sobretot amb els petits, amb els més grans, doncs no passa tant, no? Però perquè no hi hagi cap que s'escaquegi de dutxar-se, doncs han d'estar atents perquè posin la roba bruta a la bossa de la roba bruta i agafin la roba doncs, del seu buc on la van endreçar el primer dia, com van arribar. Vale? Llavors, a les 8:30 sopar, serveis i després el joc de nit. I a les 11 doncs, és quan fem aquelles activitats una mica més relaxades, com pot ser llegir la bústia o alguna cançó de bona nit. Per a les 12 doncs, intentar doncs, que hi hagi ja silenci per descansar i perquè l'endemà a les 8:30 ens hem de tornar a aixecar per anar a fer més activitats i més jocs. Val? Se m'ha oblidat de dir-vos que això crec que és important, que el primer dia, quan s'arriba a la casa de colònies, us fan deixar les motxilles en un lloc i els nanos se'n van a fer activitats amb els monitors. Quan anem a les habitacions, els nens ja es coneixen. Val? No és allò que arribes i et diuen... O sigui, potser sí que trobareu un llistat, no? O us dirà, tots aquests nens van a l'habitació... No sé, ara m'invento un romaní. Però o sigui, abans de pujar a les habitacions ja s'han conegut tots i ja no és allò que no saps qui dorm al llit de sobre teu. I bé, no? Com que estem de colònies, estem allà doncs, 24 hores, doncs hem de mantenir una higiene, el menjador i els àpats, tot el tema dels serveis que us he dit. També dir-vos que ara, aquest any, com que no hi ha el Covid, val? Doncs podem recuperar la figura del cap de taula, que això es va repartint, no? Té per què ser sempre la mateixa persona,
I doncs, aquesta persona doncs, pot ajudar a servir no? el menjar. I llavors també el que intentem és que amb el monitor costat, perquè si no, per exemple, el dia que hi ha verdura, els nens que no els agrada la verdura, li diuen al seu company, a mi posa'm una mongeta tendra i ja està. No, no pot ser això, vale? O sigui, ja posem el monitor també perquè digui, hi ha un mínim a menjar. Però vull dir que també que es treballa tot això, no? L'autonomia de tots els nanos, vale? Aquí us, bueno, us ensenyem una mica les fotografies de les instal·lacions. Això és Artur Martorell, que està acabant de fer, i aquí fem les activitats aquàtiques fora en anglès, sandwich en anglès, les multiesportives i esports nàutics. Val? Multiesportives i esports nàutics. Com podeu veure, la piscina està ratllada, té porta, es tanca amb clau, i quan anem a la piscina, però tant aquí com a qualsevol altra casa de colònies, s'hi va amb els monitors, val? I bueno, els tinc molt matxacats amb tot això de que cal estar a la piscina, una vigilància activa, mirant sempre l'aigua. Sí que pot haver-hi algun monitor a dins de l'aigua, evidentment, jugant amb els nanos, però és important que n'hi hagi per fora i que estiguin atents al que està passant a dins de l'aigua, vale? Les habitacions, algun espai exterior de Calafell. Val? Pistes. Això ja seria la conreria. Aquí el que hi fem són les multiesportives i esports nàutics. Vale? Està aquí a Tiana. Com podeu veure, és una casa molt gran que té molt d'espai exterior, moltes pistes. Val? Algun dels menjadors. Aquí també hi fem les colònies de cuina en anglès, aquí a la conreria. Vale, això són habitacions. I la piscina, que aquí no es veu, però la porta estaria a la zona aquesta de gespa. Vale? També està tancada i s'hi ha d'anar amb els minuts. Natura i aventura, que es fa aquí a Santa Maria del Roure, que està a Cantoni Gros. Són exteriors de la casa, la piscina, també. Algun espai de joc, el menjador i alguna de les habitacions i serveis. I la de Nature Adventure in English i joves investigadors, que el fem a la Ruta. La fotografia de dalt a l'esquerra seria del menjador, una habitació, i després l'altra és una sala tallers. Tenim un planistel, val? Aquí estaria com si haguéssim totes les estrelles enceses, però que podem doncs, explicar els abans de sortir a fer l'activitat d'astronomia de la nit, podem pujar mentre esperem que es faci fosc, perquè ja sabeu que l'estiu doncs, es fa fosc més tard, doncs pujar aquí, no? I anar veient les constel·lacions que després podrem veure a fora, val? Perquè reconeguin les formes. Aquesta fotografia d'aquí, això és un formiguer, és una sala, no? Doncs que entren els nens i és, o sigui, és com si entressis a dins d'un formiguer i conèixer la vida de les formigues i els animals que viuen en el bosc, no? Perquè després surts del formiguer i a la riera. Vale? La piscina també ballada, com podeu veure, i també doncs, algun espai de joc. L'alimentació durant l'activitat, us he explicat allò, no? de que els monitors estan al costat dels nens, no? Doncs servint a la resta de companys i ja establim uns mínims. Que tampoc és allò de que ningú hagi de passar un mal tràngol de colònia si no li agrada el menjar, però sí que hem de menjar una mica. El que no podem fer és tenir nens que només mengin pa i aigua, perquè el ritme de colònies doncs és fort. Llavors, si hi ha algun plat que no t'agrada tant, doncs ja menjaràs més del segon. Sí que ens posem una miqueta més serios doncs, en aquells casos en què no estan menjant res, perquè em preocupa, perquè després doncs, agafa que és mal de caps, que és molt bé,
és perquè no estan menjant. L'esmorzar, aquí diu llet amb cacau, però també hi surt, ja ho diré, sucs, després també de llets n'hi ha de tots els tipus, val? Vull dir, sense lactosa, que si llet de soja, hi ha diversos, val? Després posa pa amb formatge i pernil dolç i galetes. Normalment és, un dia és embotit o formatge i surt galetes i cereals i després l'endemà doncs és dolç. O pot sortir doncs, nocilla i a lo millor doncs, jo diré marmelada. Val? I també tornen a sortir doncs, les galetes i els cereals. Val. Per cada colònia, si aneu en el portal d'inscripcions, allà teniu la fitxa de la vostra activitat on hi teniu l'horari d'inici i final. L'horari d'inici segurament us posa que és de les 4 de la tarda, no cal ser allò, a les 4 de la tarda puntuals en allà, o sigui, podeu arribar de 4 a 5 tranquil·lament. Val? Així també doncs, evitem que es facin cues i fem l'entrada doncs, una mica més esglaonada. Per tant, si algú allò, no? Ostres, és que tinc un dinar i no arribaré a les 4, tranquils, no passa res. La sortida, sí que us demanem, si us plau, que sigueu molt puntuals, que si és a les 12 o si és a les 5 i mitja, estigueu allà, perquè preparen una petita activitat que tots els nens i nenes volen que el seu papa i la seva mama doncs, estiguin allà per veure-ho. Vale? Només això, que si us plau, això de la cloenda, que sí que ho tingueu en compte. Val? Què hem de portar? Motxilla o una motxilla petita per anar a l'excursió. Vale? Llavors, a totes les colònies, si us resulta més còmode anar amb maleta, doncs podeu anar amb maleta. Les colònies que fem a la sala, les d'Adventure in English, els que són joves, si volen venir amb maleta, poden venir amb maleta. Però com que la idea és fer una nit a fora, si el temps ens ho permet, i si algú també respon, perquè si ha de ser un suplici, no ho sé, perquè pot ser que coincideixi que no els agrada caminar, o bé, doncs llavors tampoc, no? Però la idea és que facin un bivac. Llavors, estaria bé doncs, que portessin una motxilla on els hi càpiga una mica la roba d'abric, els hi càpiga el sac i que puguin anar a agafar bé doncs, la marfa. Us ho pregunto si juguen només grans o també els petits? Només els grans. En tot cas, això és clar. Sí, només els grans. I quines edat és més de 10 anys? No, els grans són els que estan apuntats a la colònia de 13 a 16 anys. D'acord. D'acord? Vale? Llavors, per dormir a la casa de colònies, per exemple, els que aneu a Calafell, que fa bastanta calor, podeu venir amb el joc sencer de llençols i no porteu sac. Val? Que dieu, no, és que fa més de colònies anar amb el sac. Doncs d'acord, llavors poseu el llençol de sota, la funda de la coixinera i el sac del dormir. Vale? Els que aneu a la sala, jo sí que us recomanaria que portéssiu el sac, perquè allà doncs, acostuma a baixar una mica més la temperatura a la nit. Vale? Mudes de roba interior, mitjons prims, samarretes, pantalons curts, algun pantaló llarg, tant si anem a Calafell, com si anem a la Ruca, com si anem a la sala. Val? Poseu alguna peça que abrigui, perquè de vegades passa això, no? Que cau un xàfec i a la nit doncs, fa més fresqueta. Balladors, val? Els que feu activitats aquàtiques, poseu-ne més d'un, si us plau, perquè potser al matí anem a la piscina i a la tarda ens n'anem a fer les activitats nàutiques i el banyador no li ha donat temps d'aixugar-se i llavors acaben posant banyadors mullats, que tampoc és agradable, val? Llavors que tinguin temps d'aixugar-se banyadors, poseu-ne més d'un. Vale? Les xancletes, si us plau, lligades, sobretot les demanem per totes les colònies, perquè quan anem a la piscina, per exemple, si van en xancleta lligada, millor, perquè és molt difícil dir-li a un nen no corris en una casa de colònies. No? Llavors, si la porten lligada, doncs hi ha menys perill que caiguin i que es facin mal.
Però si anem a fer activitats nàutiques, han de ser lligades, sí o sí. Val? Calçat còmode per caminar, un cangur, un impermeable, una gorra pel sol, els estris personals de neteja, és a dir, el necessari heu de posar la pinta o el raspall, ja ho diré, la pasta de dents, el raspall de dents, el xampú... Vale? Si teniu alguna filla amb aquests cabells tan llargs que... i molt de cabell, podeu posar-hi el secador, vale? Perquè a les cases de colònies no n'hi ha. I una bossa per anar posant doncs, tot el que seria la roba bruta. Aquí posa un xandall, és una peça molt còmoda per la de colònies, però potser no en teniu, però doncs, pantalons i samarretes, val? I alguna dessuadora. Lot i piles de recanvi, la llanterna, la lot és la llanterna, val? Una cantimplora i la crema de protecció solar. Nosaltres en la formació la tenim, però cadascú sap quina protecció necessita. Vale? I llavors nosaltres al matí, quan anem a la piscina i després de l'activitat de tarda, doncs anem posant cremes, però vull dir que nosaltres agafem la de la formació la i anem repartint, eh? Però que si porteu la vostra, doncs també va bé. Una tovallola de dutxa i una altra pel bany. I després, material recomanable, repel·lent de mosquits, ulleres de sol, això sobretot pels més grans. Els més petits ja entenc que no tinguin ulleres de sol i tampoc el que els hi compreu, perquè a més a més és que tampoc se les posen. Però bé, és recomanable. I el sol protector en cas de que a la nit els hi faci falta. Si teniu algun fill o filla que necessita portar bolquers a la nit, cap problema. Quan arribeu a la casa de colònia i us atengui el director o la directora, li podeu explicar, li podeu dir, i tenim mil i una maneres de que la resta de l'habitació no sàpiga que el vostre fill o la vostra filla doncs, a la nit encara necessita portar els bolquers. Vale? O que heu de posar el llençol, el que sigui, doncs també li dieu al director o la directora. Recordeu que heu de portar la targeta sanitària original. Vale? Ens heu facilitat a la documentació escanejada, doncs, la targeta, però igualment necessitem l'original, us tornem l'últim dia de colònies. Okay? Motxilles. Bueno, ara ja són quatre recomanacions. En els més petits és important que coneguin on tenen les coses posades. Hi ha mares que em pregunten, els hi posem en bosses, per mudes, per dies... com us sigui més còmode a vosaltres, els monitors, el primer dia, quan ja estan pujant a les habitacions i ja s'instal·len, els expliquen, mira, tu tens aquest espai, aquí has de posar la roba, aquí pots posar el necessari i la maleta o la motxilla la posem a sota del llit. Llavors, qui porta permudes, doncs ho guardem permudes i qui porta la pila de samarretes, doncs posem la pila de samarretes i la pila de pantalons, no? I ja està. I quan ens hem dutxat, doncs sabem que hem d'agafar una samarreta d'aquí i un pantaló d'aquí i ja està, no passa res. Vale? És important que poseu el nom a tot això, en els petits com els grans, val? Perquè al final... també és important que no poseu la roba més nova per anar de colònies, vale? Però al final tots anem a comprar el de Caldón i tots tenim una samarreta vermella i l'últim dia, quan s'ha perdut una samarreta que no té nom i que tres nens de la colònia la tenien, no, jo ja l'he posat a la motxilla. Doncs, al final, aquella samarreta es queda a la casa de colònies perquè ningú la reconeix. Vale? Els més grans es recomana que es facin ells la motxilla, també per treballar una mica doncs, l'autonomia, però vigileu que portin tot allò que cal portar. Perquè de vegades només estan pensant en l'última nit, no? Bueno, o no pensen, sempre tenen calor i no pensen en que potser a la nit refrescarà la sala i que cal posar uns pantalons llargs i una dessuadora. Vale? Lo de portar maleta ja us he dit, que pot ser, si us resulta més pràctic, cap problema, i que marqueu totes les peces. Altres recomanacions. Els diners són font de conflicte i demanem, sisplau, que no s'emportin. Només en el cas de les colònies que van a PortAventura, els deixem que portin 10 euros. Aquests 10 euros se'n fan responsables ells. Nosaltres no fem de banc, el director no guarda els diners, d'acord?
Per tant, és important que màxim siguin 10 euros. Per què els hi deixem aquests 10 euros? Doncs perquè ja fa molts anys que hi anem i ja veiem que després de dinar, no? De dinar al nostre pícnic, doncs, un any que hi ha uns sucs que són així de grossos, amb unes canyes recargolades i que tots es volen prendre aquell suc o que tots es volen comprar un gelat, doncs, bueno, que ho puguin fer, vale? Però no és per res més. Les altres colònies que no anem a PortAventura no cal que portin diners. Vale? No hi ha un lloc on anem per gastar-los. Val? I tampoc nosaltres promocionem aquestes coses. I en canvi, si es perd un bitllet en una colònia, doncs sí que pot generar un malestar i algun conflicte d'acusar qui me l'han robat o el que sigui i en realitat és que se t'ha caigut mentre estaves fent el joc de nit. Vale? Llavors, si us plau, intentem evitar. Vale? No podeu aparèixer a les cases de colònies i per veure aviam com està el meu nen o aviam com està anant tot això. No poden portar telèfons mòbils, això sobretot és pels joves. Ja sé que estem tots superconnectats i que necessitem mirar que si l'Instagram, que si el WhatsApp i demés, però és que els telèfons mòbils, bueno, el que estic dient, no serveixen només per trucar, sinó que tenen una càmera de fotos, estan connectats 24 hores a les xarxes socials i podem tenir problemes que es faci alguna foto que no és adequada, que no és adient, es penja a les xarxes i qui surt en aquella imatge doncs no li agradi. Vale? I a més doncs, que aquest nen o aquesta nena doncs, no té el dret d'imatges del seu company o la seva companya. Llavors, nosaltres el que fem és que a través del telèfon mòbil del director o la directora anirem fent fotografies i les anirem penjant i vosaltres les podeu anar descarregant o les podeu anar veient. Estaran penjades fins a finals de setembre. Vull dir que si dius no, l'últim dia de colònies és que marxem corrents de vacances i no, tranquils, fins a finals de setembre, octubre, estaran penjades les fotografies i les podreu descarregar. Val? I a més a més, al llarg de les colònies, el dia que arribeu a la casa de colònies, el director us donarà, a part de donar-vos l'usuari i contrasenya, que en principi si entreu en el portal d'inscripcions ja el podeu anar veient, el que passa és que ara si hi entreu veureu la foto de la casa i no veureu res més, s'activarà en el moment en què comencen a haver-hi fotos i el director les comenci a penjar. Val? Igualment, el director us donarà una altra vegada l'usuari i contrasenya, l'adreça on podeu anar veient aquestes fotografies, val? I us dirà que un dia el vostre fill o la vostra filla us pot trucar. Val? Són pares separats, pot trucar al papa i a la mama? Sí, cap problema. Val? Són trucades de 2 minuts. És perquè, bueno, sapigueu, que us expliquin doncs, què estan fent, com estan i de més. I de vegades ens passa amb els joves que diuen, ui, ara haig de trucar a la mama, no en tinc ganes. Vale? Però que... I nosaltres el que us direm és, no ho sé, el tercer dia de colònies o el quart dia de colònies, us trucaran. No us direm, us trucaran de 7 a 8, perquè si hi ha 50 crios, no poden trucar tots de 7 a 8. Vale? Començarem al matí, també penseu que estem fent activitats, que hem d'atendre la colònia, i llavors, per tant, es van buscar els moments per poder trucar. Inclús pot haver-hi colònies que donin 2 dies, que diguin, pues, trucarem el tercer i el quart dia. Quin dia em toca a mi? No ho sé. Vale? I també us donem el telèfon mòbil del director o la directora per si vosaltres necessiteu contactar amb la colònia, que això també pot passar. Val? Igual que tingueu present que, per exemple, els més petits de vegades no, els hi costa, no? El primer dia, passar-lo de colònies, nosaltres us truquem. Si la cosa és molt exagerada, us truquem, us informem de com està anant tot, I parlem amb vosaltres i fem el que vosaltres ens dieu, perquè al final vosaltres sou els seus pares. Hi ha papes que diuen, no me'l passis, perquè sé que si me'l passes l'acabaré anant a buscar,
I hi ha papes que diuen, sí, sí, passa mal, que li parlo bé, que li explico, que tal i qual, i la situació es recondueix. Vale? Vull dir, això, tingueu present que qualsevol cosa ens toquem. També, si hem d'anar al metge, no sé, em fa molt mal la panxa, em fa molt mal el cap, us truquem i us diem, escolta, que mira, que me l'emporto al metge perquè es queixa d'això o d'allò, o perquè ha caigut i s'ha fet mal i ara hem d'anar al metge. Quan ens han visitat, us tornem a trucar i us tornem a informar de com estarà la situació. Vale? Recordar allò de les targetes sanitàries que recullen el primer dia. I el tema de les medicacions, això és molt important. Si sabeu que hem de prendre alguna medicació, cal que ens porteu l'autorització signada, la tenim també penjada. Hi ha un apartat que diu medicació dins de les meves inscripcions. Allà podeu omplir, ens podeu posar la dosi, ens podeu posar el nom del medicament i quan l'ha de prendre. I ho firmeu i ho pengeu i llavors nosaltres d'això tenim la informació. I el dia de la colònia heu de venir doncs, amb el medicament, amb el nom posat, si us plau, i expliqueu doncs, al monitor o al director com li ha de donar i quan li ha de donar. Vale? I passem doncs, allà tota la documentació que estigui tot correcte. Val? No poseu medicacions estil paracetamols i ibuprofenos en les bosses dels més joves. Per exemple, noies que els han de venir les regles, són doloroses i mira, necessita prendre un ibuprofè si li ve la regla. Vale, doncs porteu l'ibuprofè. Clar, és que no et sé posar quan l'ha de prendre perquè no sé si li vindrà el tercer o quart dia. Bueno, doncs posem, li subministres en cas de que ella t'ho demani perquè li està fent mal i llavors doncs, cada 6 hores o cada 8 hores se li ha de donar. Ja està. Vale? Però no ho poseu a dins de la bossa dels joves, si us plau, perquè ens pot passar que li digui a la companya ui, jo quan tinc això em prenc això i se'm passa, s'ho prengui, no en sigui coneixedor cap adult i l'acabem portant al metge perquè li continua fent mal la panxa, ens torni a donar una altra medicació, li donem la medicació que ens hagi dit, parlem amb vosaltres, nosaltres no som coneixedors que ja s'ha pres un ibuprofen, li tornem a donar una altra, bueno, total, que, si us plau, medicacions, encara que tinguin 16, 17 anys, les ha de controlar un adult. Vale? Després, el tema de la presència mediàtica, això acostuma a passar amb les colònies de l'última setmana de juny, que ens demanen doncs, que bueno, comença la campanya d'estiu, no? I doncs, alguna televisió o algun diari algú de premsa escrita doncs, que vulgui fer algun reportatge. Us avisem, val? I si hi ha algun cas doncs, que no fill no pot sortir o no vull que surti en la comunicació, ens ho dieu i ja està. Però vull dir que això normalment és una cosa que us avisem amb 2 dies d'antelació, que és com ens avisen a vosaltres, eh? Una mica. Ara obrirem el torn de preguntes. Ara ens sembla que el Pere ja ha anat contestant moltes coses, però ara podreu preguntar tot allò que vulgueu, però per si se us queda alguna cosa, hi ha el mail de colònies@peraterres.org i si no, el telèfon, el 93430-1606 en horari d'oficines, doncs que us podrem atendre i donar resposta. Aquí teniu la web de Colònies Espai Famílies, que és on hi ha el dia a dia i és on s'aniran penjant les fotografies i com us deia abans, no, que estarà doncs, fins al setembre penjat. Vale? Doncs, com vulguis. Deixem de respondre al xat i passem a preguntes a veu, d'acord? En tenim aquí, si vols. No sé, no sé com és. Més a base de preguntes, no? Aquí? Sí, és això, no? Val. Es podrà veure la gravació de la reunió? Sí, la... Doneu-nos un... Sí. Van a ser preguntes. Sí, no, no, ara obro les mans que estan... Això ja l'he contestat. No les mans. Vale, doncs vinga. Doncs la Judit.
Hola, Judit, ens sents? Has donat paraula? Sí. Tens torn de paraula obert, si vols preguntar. Has aixecat la mà. Els que vulgueu preguntar, aixequeu la mà a les reaccions. La Sònia? Una pregunta. El bivac es fa a totes les colònies? No, només a les que són a la sala d'Adventure in English i de joves, de 13 a 16 o 17 anys. Només són... O sigui, les de Calafell, no? No. Vale. Això ho trobareu en el... Si us descarregueu el plàning d'activitats que us he ensenyat ara amb la presentació, si aneu a la pàgina web i busqueu la vostra colònia i busqueu el torn dels dies, allà us podeu descarregar el PDF i allà està tot... Tot explicitat, les activitats, tal com les he plantejat, i ja veureu que no surt cap bivac ni res. Realment seria molt complicat. Bivac a Calafell. Gràcies. Judit? Sí, hola. Bona tarda. Mira, volia assegurar, ja sé que ho heu comentat, però sobre el tema del PortAventura, volia assegurar que els nens van sempre... amb un monitor supervisant doncs, totes les pujades en les atraccions i que en cap moment estaran sols pel parc. Sí, els nens petits, que entenc que deu ser aquest el cas. Té 10 anys, no sé si es considera petit. Sí, van amb monitors. Més a menys que PortAventura no ens deixa tampoc que vagin sueltos tan petits. Val? Els únics que els deixem una estona així més lliure són els adolescents. Vale, gràcies. Era per assegurar que els nens no aniran sols amunt i avall i posar les atraccions. No. D'acord, moltes gràcies. A tu. Val. Enzane? Espero haver dit bé el teu nom. Sí, sóc jo. Enzane, és que sóc basca, llavors, el nom. Tinc diverses preguntes. Són senzilles, però jo crec que és que el Julen té 8 anys i llavors li ficarem la roba doncs, per bosses, per dies, el que sigui. I clar, si és, jo ho dic per explicar-li. Necessita dues mudes per dia perquè se ficarà al dematí una i a la nit quan se dutxi una altra. O faran servir l'endemà la mateixa. Ho dic perquè si no li explico acabarà ficant-se el pijama per anar a jugar. No, en principi la muda que es posi, com si diguéssim la nit, és la que pot posar-se el dia següent. Sí, exacte. El que passa és que poseu alguna muda de més, si de cas. Vale, perfecte. Lo del sac de dormir o els llençols, entenc que per anar a Calafell, si porta llençols no caldrà manta ni res, només amb els llençols serà... Exacte, sí. Jo us diria que els que aneu a Calafell podeu portar llençol perfectament. Els que aneu a la sala i que en Toni Gros, jo us recomanaria sac de dormir si en teniu. No el compraria expressament si no anava a fer servir per res. Podeu portar també llençols, excepte els grans que van a la sala, que són els que van al bivac. Aquests sí que sí o sí han de portar el sac de dormir. Però tant a la sala com a Can Toni Gros, els vespres refresca i, per tant, probablement alguna nit es tapin el sac. I si els hi sobra, ja se l'obrirà. Perfecte. I l'última. Mon fill fa el sandwich en anglès a Calafell. Es barreja amb els del nàutic o cadascú va amb els seus grups i no es barregen els diferents programes? Amb el d'aquàtic es fa en anglès, vols dir? Sí, el meu fa sandwich en anglès. Cadascú farà el seu programa i tenen els seus equips de monitors separats. Es veuran per la casa, això sí, però no, en principi no està previst que es barregin. Vale, no, només era per... Clar, si us fan unes coses i altres, doncs perquè... Exacte. Vale, ja està. Moltes gràcies. Vale. La Sònia Pérez? O la Sònia ja ha parlat. No, sí. Una pregunta. El de PortAventura que dèieu que els adolescents, què considereu adolescents que poden anar sols? A partir de 13 anys ho valorem. Vale. I llavors, però també... Sí, exacte, de 13 a 16. Però també tingueu en compte que és allò de... Depèn de com els veiem, eh? Vull dir que al matí anem amb ells. Llavors, si els veiem un grup responsable,
Llavors, els deixem doncs, que vagin una mica més sols. Sabeu per què fem això? Perquè ells van corrent d'una atracció a l'altra. Ja, ja. I el monitor, que jo ve cap a darrere. Llavors és com, vale, nois, o sigui, us heu portat superbé aquest matí, no sé què, i és també donar-los una mica la confiança, que és el que us deia, els monitors estaran, els dels joves, pues estan també per allà i vigilant i controlant, vale? Que s'estiguin comportant. Val. Podran pujar les atraccions que ells vulguin, Dragon Khan, Chambala i tot això? Sí, si compleixen els requisits, sí, i tant. Vale. Sí, és el que deia, que la nit anterior, com si diguéssim, ja organitzem una mica els grups, els repartim amb els monitors i de més, perquè pot haver-hi joves que diguin jo no vull pujar al Dragon Khan. Llavors, bueno, doncs fas un grup de nanos doncs, que aniran a altres atraccions, potser aquestes que pulles més, no? I que el Dragon Khan els interessa. I els que volen canya, doncs aquests se'n van amb un altre monitor. Val. Gràcies. De res. La Eva. Eva? Hola. Hola, Eva. Hola, no, res, ja m'havíeu contestat per... Ah, vale. Vale, d'acord. En Joan Manel. Hola, bona tarda. Bona tarda. Una referent al tema de l'idioma en anglès. Els nens, o sigui, els monitors està clar que parlen només en català, en anglès, però els nens, el millor seria que contestessin en anglès, però hi ha una obligatorietat de que sigui en anglès? No, mira, això funciona de següent manera. Nosaltres els motivem a que utilitzin la llengua anglesa tant com puguin i intentem doncs, que els nanos responguin als monitors en anglès i si, bueno, és que construeixin les frases de manera correcta per donar resposta. Entre ells acostumen a parlar en català o castellà i costa molt que parlin en anglès. Per això el monitor, quan està fent una activitat, intenta doncs, que sí, que li responguin en anglès i si no ho diu bé, doncs el corregeix i l'anima perquè ho faci bé. Vale? Vale, perfecte. I pel que fa a la roba, en el cas de la cuina, han de portar un... No, no han de portar res. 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 Sí. Ni davantal ni res. Res. Vale. Vale. Més sí. A tu. A veure, en Josep. Hola, bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Nosaltres som, diguem-ne, repetidors. El Manel ja ha vingut diverses vegades amb vosaltres. Aleshores, els crec recordar que enviàveu un enllaç per poder veure les fotos. És correcte, això? No és que enviem un enllaç, és això que està el dia que comencen les colònies. Sí. Us donem un usuari i contrasenya que ara ja podeu veure en el vostre portal d'inscripcions, si aneu a l'inscripció del vostre fill, teniu l'enllaç de la reunió d'avui, però també teniu l'usuari i contrasenya. I llavors el que heu d'anar a l'espai famílies de la web de la Fundació... Sí. I allà ja, el dia que podeu posar. Ho recordo, perquè el Manel ja ha vingut diverses vegades aleshores, doncs, però no recordava exactament quan es donava el codi aquest per poder accedir. Val, perfecte. Vale. Però, per ser, ens veiem. Merci, gràcies, ens veiem. A veure... La Marta. Hola, Marta. Aquells que no s'està obrint el micròfon, si voleu fer la pregunta a través del xat. Anem avançant mans aixecades. La Sònia? La Carlota? Ah, la Marta diu que no se li connecta el micro. Sí, però ja m'ho ha preguntat pel xat, crec. Val. La Carlota? Hola? Però em sentiu. Sí.
Hola, mira, és que la me... jo tinc el nen de 10 anys que anirà a les colònies d'Adventure in English i la seva germana gran, que té 20 anys, l'any passat va anar de monitor a aquestes mateixes colònies. I ella està pendent ara que li assigneu on anirà aquest any. És recomanable que coincideixin la germana de monitora i el nen, o millor evitar-ho? Millor evitar-ho. T'ho dic perquè, clar, ell sap que la seva germana parla castellà i català i normalment... No, exacte. És que millor evitar-ho i després també perquè, no sé, es poden donar situacions una mica estranyes. Perquè, clar, no deixa de ser el seu germà. Encara que estigui allà fent de monitora, és el seu germà. Vale, vale. Jo ho he posat a la inscripció, vale. Però suposo que ella també ho haurà de dir, no?, quan li truqueu per assignar-li. Sí. Vale. Molt bé, gràcies. Adéu. Gràcies. En Joan? En Joan Torres? Sí, hola. Bona tarda. Bona tarda. He fet la consulta pel xat, no sé si heu contestat. L'entrada és a Calafell a partir de les 4 de la tarda, val? Sí. I la sortida poseu a partir de les 7 i mitja. És a partir de les 7 i mitja o pot ser... Ai, perdó, de les 7 i mitja, de les 5 i mitja. De les 5 i mitja, sí. No, la sortida no és a partir. La sortida és a les 5 i mitja, perquè hi ha una activitat de cloenda. Vale. Vale? Vale. O sigui, l'entrada sí que la podeu fer més esglaonada, perquè així també evitem que es facin cues, perquè tothom vol parlar amb el director, li vol explicar alguna cosa, el que sigui, vale? Però vale. A la sortida hi ha una activitat de cloenda i tots els crios volen que el seu papa i la seva mama estiguin allà. Vale? Llavors, si vale. Sigueu puntuals. O sigui, a les 5 i mitja. 5 i mitja, exacte. Perfecte. Vale, doncs ja està, gràcies. Molt bé, merci. Era Raquel. Raquel? Hola. Hola, bona tarda. Sí. Hola. Mira, la meva pregunta és, jo he pujat tota la documentació, però només m'heu validat lo de els esports d'aventura. Llavors, no sé si l'altre està pujat, però encara no està validat. Igual és que encara no heu tingut quan temps. Quan ho vas pujar, Raquel? A la web. No, dic quan? El mateix dia, l'últim. Em sembla que va ser o el penúltim, el dia 25. Era fins al 26 de maig, oi? O sigui, vas pujar la documentació el 26 de maig. El 25 o el 26, sí. Vale. I t'hem validat només... Sí, i perquè... No ha tret queda pendent? Pues, jo validarem, no sé, perquè no... Va, no, és que lo de multiaventures ho vaig fer abans i l'altre ho vaig fer després. Llavors, igual és que encara no està validat. No era per si... Bueno, és que anem entrant i anem validant vale, l'aplicació i bueno... Vale. Jo no tinc... el meu nen està vacunat del Covid, de les dosis sí? que toquen, però no tinc cap justificat ni res, no cal. No cal, o sigui, no cal. El que necessitem és calendari... el carnet de vacunes. Vale, perfecte. Del Covid. Vale, estupendo, gràcies. Vale. Que, per cert, ens heu vist a nosaltres amb mascareta perquè estem tancats aquí en una sala, val? Que no hi ha suficient ventilació i no tenim... Bueno, no estem prou separats i jo estic una mica constipada. Però que a les colònies anirem aquest any anirem sense mascareta. Només ens haurem de posar mascareta, això sí, en els trajectes amb autocar, si això no canvia. Vale? I en principi els espais lliures i de més, tothom pot anar sense mascareta. I els monitors, si en alguna activitat no es garanteix una mica la distància i és un espai molt tancat, doncs li demanarem que es posi mascareta. De fet, perquè amb el Covid ja us ho avancem, no està previst cap protocol d'actuació, així com l'estiu passat hi havia protocols obligatoris determinats pel Departament de Joventut. Enguany, de moment, estan tots derogats i, per tant, no n'hi ha cap vigent. Si n'apareix algun de vigent, l'haurem d'aplicar. Si no, la mesura és que nosaltres no farem cap test de Covid. És a dir, actualment, de fet, l'hem necessitat autoritzacions per fer test de Covid als nens. No posarem el pal al nas
a cap nen, perquè no disposarem de les autoritzacions que sí disposàvem l'any passat, i per tant només atendrem aquells nens i nenes que tinguin símptomes de malestar, i per tant anirem al metge pel malestar, no pel Covid. I el metge probablement no els hi farà test Covid, sinó que atendrà el seu malestar, i si el malestar impedeix seguir les colònies perquè té febre ja fa massa estona, perquè té molt mal de cap, el que sigui, serà els casos en què es posarem en contacte amb vosaltres. I llavors, doncs, si s'ha de recollir el nen de la colònia perquè no pot seguir la colònia, serà pel motiu del seu malestar, que no li permet seguir el curs normal de la colònia, no pas perquè sigui positiu de Covid, és a dir, un positiu de Covid sense símptomes, doncs no el detectarem. Llavors, amb els monitors es passarà igual. Si es troba malament, sol·licitarà la baixa i, per tant, es retirarà de la colònia. Si no li donen la baixa, de fet, no es faran test de Covid. I pel que fa a les mascaretes, en el cas dels nens no l'han de dur, excepte en els transports públics, si encara es manté el protocol actual. I en el cas dels monitors, des de Fundació Pere Terreres, el Departament de Recursos Humans recomana als treballadors que facin el que creguin convenient i que si en algun moment consideren que la distància mínima no està respectada i ells volen autoprotegir-se, se la puguin posar. O si estan molt constipats, per responsabilitat, doncs també se la posin. Diguéssim que la cosa anirà així, llevat que surtin protocols nous. Marta, R. Hola, ara em sentiu? Hola, sí. Ah, vale. Tema PortAventura, una altra vegada. Heu dit que els nens poden pujar allà on vulguin, però nosaltres podem limitar on volem que pugin? Perquè és que la meva filla fa 1,40 m pelat. I ella vol pujar al Xambala, però a mi encara em fa cosa. Sí, això, però o sigui, ho dius a l'entrada de la colònia i ja sí? Ho dius directament al director o la directora. Però t'ho he dit ella també. Però que la nena no, evidentment, sí, sí. La nena estigui davant. Sí, al revés. No, clar, no. Sí, no, ella ho sabrà, però... Els dius que ens ho has dit i ja està, i per tant no hi pujarà. I penjarem perquè això sigui així. Vale. Saps? Perquè és llavors que es posa bambes que, saps? Són una miqueta més altes per... Si el pare o la mare així ho volen, nosaltres al final repliquem la vostra voluntat. Molt bé. Merci. La Maria. Maria? Se sent? Hola, ara sí. Ara sí? Vale, jo volia preguntar a les multiesportives de les nenes de 6 a 12 anys, bueno, de la canalla així més petita, el programa UFICAT, que hi ha un dia que hi fica esports nàutiques, això ho dic que també feien alguna cosa així amb aigua sí, o no? És que... Sí, baixen un dia a fer nàutica a Badalona. Ah, vale, és que no ho he entès, a Badalona. Sí, al mateix lloc que anem els que fan multiesportives nàutiques, el que passa és que com que és així només un dia, només... És un dia, en aquest cas. Quin esport fan allí? Fan una activitat de multiesportiva, val? I també des d'una perspectiva molt lúdica. I normalment el que els hi fan fer és el paddle surf, el kayak, i potser els hi fan alguna cosa de vela. Vale, perfecte. Doncs ja està, només volia saber això. Gràcies. De res. L'Anna. Anna? Sí. Les de Calafell, sí. Bones? Em sentiu? Hola, Anna. Ara sí. Hola, mira, a la Ruca em sembla que posa un dia que posa de port d'aventura. Sí. De port és el que fan. Perquè, clar, un dia és el pantà, que suposo que és alguna activitat de l'esquella normal, i l'altre és la hípica. Això són els esports d'aventura que fem a la casa de colònies i és tir amb arc, patinet i slackline. Vale. Però es fan a dintre de la pròpia casa de colònies, exacte, no? Exacte, sí. Aquest sí. Vale. I llavors, sortida amb bici no n'hi ha o és el dia que posa sortida? La sortida amb bicicleta és pels majors de 12 anys. Els altres no. Vale, que són els petits, no faran sortida amb bici. No, amb bici no. Fan patinet. Vale? I després vale. També els grans, a vegades també ens passa, doncs, clar, que hi ha grans que no solen anar amb bicicleta, però es poden fer patinet. Vale. Perfecte. Moltes gràcies. Vinga, a tu.
Jo crec que ja està tothom. Saps-ho? Em sembla que sí. Mi també estic ja responent l'última pregunta. Doncs, si no hi ha cap més pregunta, ens emplacem ja al dia d'arribada de les colònies, allà ens coneixerem segurament. I res, endavant, que vagi tot molt bé i moltes gràcies per confiar en Fundació Pere Tarrés per les activitats d'estiu dels vostres fills i esperem que ho diu molt vosaltres, els vostres fills i vosaltres. Vale, una última pregunta. I els que tenen 10 anys i fan bici no podran anar, vale. No, hem de fer patiment. Vale, molt bé. Doncs moltes gràcies a tothom. Que vagi bé. Bona tarda.